Bé, són les 7 i un minut. Comencem la xerrada d'aquest dijous dedicada a un dels enigmes ibers. Benvinguts i benvingudes a tots. Com sabeu, l'Enigma Ibèric és una exposició que tenim actualment al Museu d'Arqueologia. Estarà fins mitjans del mes de gener de l'any que ve. I en aquesta exposició es plantegen diferents enigmes: incògnites, noves línies de recerca, debat obert entre els investigadors. L'arqueologia ibèrica, per sort per als arqueòlegs, tot també com altres períodes, té encara moltes qüestions per resoldre, tot i l'avançament que s'ha realitzat en els darrers anys. Arribem a l'equador d'aquest cicle dedicat a aquests 6 enigmes. Aquest és el tercer. Després de les conferències de Carmen Rueda sobre el coneixement que tenim de la religió, les divinitats, rituals i iconografia dels ibers, i la de la setmana passada de Carles Lalueza sobre l'origen dels ibers i com els estudis genètics estan creant els perfils genòmics de les poblacions actuals i antigues. Avui abordem un altre tema apassionant, com és el món de la mort, i en especial un ritual que pot sorprendre molts dels presents, no tant els arqueòlegs, que portem ja alguns decennis documentant la pràctica dels enterraments dels nous nats en els assentaments. En la documentació i l'estudi antropològic s'està fent el salt als estudis genòmics que portaran nova llum a tot aquest coneixement. Suposo que la Carme ja ens en parlarà. Per tant, a partir de tot això, comptem avui, us presento a l'especialista en el tema, també en molts altres temes, perquè porta ja una dilatada carrera arqueològica, que es diu, doncs molts de vosaltres la coneixeu, és Carme Velarte. La Carme, fem un repàs breu de la seva biografia, és doctora en Geografia i Història per la Universitat de Barcelona. Té una tesi doctoral sobre les societats protohistòriques a Catalunya a través de l'anàlisi de l'arquitectura domèstica. Diria que és el seu tema estrella i potser el que més hi ha treballat. Entre els anys 1996 i 2003 continuà la formació postdoctoral al CNRS a Lates, a Montpellier, i va treballar a la Universitat de Barcelona en diferents projectes de recerca i també de valorització del patrimoni. Des del 2004 està vinculada laboralment a l'ICAC, a través de l'ICREA, Institució Catalana de Recerca i Estudis Avançats, continuant encara fins avui. Avui és professora d'investigació d'aquest institut, de l'ICREA, i adscrita a l'ICAC. El 2014 va rebre l'acreditació de recerca avançada en l'ACU, Agència de la Qualitat del Sistema Universitari. La doctora Velarte, la Carme, ha centrat la seva recerca en l'estudi de les societats complexes del primer mil·lenni abans de Crist, de la Mediterrània Occidental, és a dir, des de l'edat del bronze, del final de l'edat del bronze, fins a la romanització, i en diferents àrees com són Catalunya, el sud de França i el nord d'Àfrica, Mauritània. I dins d'aquesta recerca ha investigat i publicat a bastament el comportament dels patrons d'assentament i l'arquitectura domèstica, claus en definir les diferenciacions socials i les jerarquies. En espais urbans, alhora, l'han portada a interessar-se pel tema del qual avui ens parlarà, les inhumacions perinatals en els espais domèstics i de treball entre els ibers. Ja, sense més dilació, dono la paraula a la Carme i li agraeixo, en el nom del MAC, la seva col·laboració en l'exposició, el catàleg i ara en la conferència que segueix. Moltes gràcies, Carme, i endavant. Només dir, perdoneu que m'ho he descuidat, si teniu preguntes podeu formular-les a través del xat i al final de la conferència donarem pas a les que puguem. Gràcies a tots i dono pas ja definitivament a la Carme. Molt bé, doncs moltes gràcies, Núria, i bona tarda a tothom. Abans que res, comparteixo la pantalla, el PowerPoint. Ara sí. No? Ara, perfecte. Vale, sí, és que era una cosa molt tonta. Estava a l'última diapositiva i per això no es veia. Una cosa d'aquelles, una ximpleria. Bé, doncs bona tarda a tothom de nou. Agraeixo a la Núria Molís aquesta presentació que m'ha fet. I també agraeixo, evidentment, al MAC la invitació a participar en aquesta exposició i en aquest cicle de conferències i per la confiança que ha dipositat en mi. Vull precisar, en primer lloc, que jo no em considero ni molt menys la màxima especialista en aquesta qüestió. Hi ha molts investigadors que hi han treballat.
en aquest tema. Per tant, el que diga aquí serà fonamentalment una síntesi de l'estat actual de la recerca sobre aquest tema, amb un recull de les troballes en diversos jaciments, que no serà exhaustiu, en alguns exemples, i un resum de les interpretacions que s'han proposat en relació d'aquesta pràctica i la discussió que susciten. En qualsevol cultura passada, ja per començar, per anar entrant en el tema, els aspectes rituals solen ser d'interpretació complexa, sobretot si no existeixen fonts escrites al respecte. Això és especialment així quan es tracta de rituals que envolten el món de la mort i encara més si parlem de la mort dels infants. En el cas de la cultura ibèrica, hi ha multitud d'aspectes al voltant de les creences sobre el tractament dels difunts i sobre el món funerari en general que són força mal coneguts o sobre els quals no hi ha una interpretació unívoca o consensuada entre els investigadors i que a vegades són objecte de controvèrsia. Són aspectes sobre els quals el gruix de la informació procedeix de dades arqueològiques que no sempre són de fàcil interpretació i les fonts escrites al respecte són pràcticament inexistents. En aquest sentit, considero que és un encert que en el marc d'aquesta exposició, com ara comentava la Núria, s'hagi presentat aquest tema com un dels enigmes sobre la civilització ibèrica. Però abans d'entrar a parlar en el tema central d'aquesta conferència, que és aquesta pràctica d'inhumar els infants en context domèstic, m'ha semblat convenient presentar com a introducció, com a recordatori per a alguns, unes breus pinzellades sobre com eren les necròpolis ibèriques, per tant, de situar-nos en el context dels rituals funeraris ibèrics. Com segurament molts dels oients saben, a les necròpolis ibèriques que coneixem, el ritual funerari que es documenta és el de la cremació dels difunts. Aquest ritual, la cremació, no és específic de la cultura ibèrica ni és una novetat en època ibèrica, sinó que es tracta de la continuació d'una tradició que s'havia iniciat i estès per la Mediterrània nord-occidental des de finals de l'edat del bronze, ja des d'inicis del primer mil·lenni abans de Crist, és a dir, entorn de l'any 1000, i que perdurarà durant tota l'edat del ferro. En aquestes necròpolis de cremació, els cossos dels difunts es cremaven en una pira funerària. Aquí tenim aquest dibuix de Francesc Riart que ens il·lustra aquest acte, no? Aquesta cremació, tot i que, de fet, coneixem molt malament la informació sobre on, els llocs on es realitzava aquesta cremació són dades molt escasses, no coneixem d'aquests llocs. El que sabem és que un cop finalitzada la cremació es recollien una part d'aquests ossos, de la resta d'ossos que quedaven, i es dipositaven dintre d'una urna de ceràmica, que anomenem ossari. Aquí l'exemple que veiem a la dreta és una urna de ceràmica a mà d'una necròpolis de la primera edat del ferro, necròpolis de Sebas, que doncs, excava jo mateixa junt amb Jaume Noguera i Pau Olmos, i que contenia doncs, una sèrie de restes humanes cremades. Aquí veiem tot el procés en dibuixos, la recollida dels ossos, de la cremació, del dipòsit dins d'una urna i l'enterrament posterior de l'urna cinerària. Les urnes que contenen les restes de la cremació s'enterraven junt amb diversos objectes d'acompanyament que conformen el que anomenem habitualment l'aixovar funerari. Aquí tenim alguns exemples. Això ja es feia així en períodes anteriors, des del bronze final, primer edat del ferro, aquestes necròpolis, primeres necròpolis de cremació, doncs també s'acompanyaven les restes humanes d'altres objectes, d'elements d'aixovar. Però en època ibèrica doncs, hi ha alguns canvis. Un dels elements que destaquen és la presència abundant d'elements metàl·lics, tant armes de ferro, per exemple, aquí en aquesta imatge de Mianes, doncs, tenim alguns exemples d'armament. També doncs, objectes personals de bronze, veiem també una sivella aquí en aquesta mateixa imatge i a la de les esquarterades a baix a la dreta una sivella també i braçalets. Junt a aquests elements també són presents altres objectes fets amb altres materials, ceràmica, com ser vasos de ceràmica, fusaioles, altres elements, denes de collaret de pasta vítria, etc. Si visita l'exposició sobre l'enigma iber, podran veure diversos exemples d'aquests aixovars. Per exemple, hi ha una magnífica vitrina amb tot un conjunt d'elements d'aixovar de la necròpolis de Can Canyís, que recomano que mirin.
En aquestes necròpolis ibèriques, les urnes que faran d'ossari ara són ceràmiques a torn, fonamentalment, sobretot les que s'anomenen de tancament hermètic, que són, són dos bons exemples, aquests que veiem aquí, de mianes o de les esquarterades. Pel que fa a les característiques de les tombes en aquestes necròpolis, hi ha una clara diferència entre l'àrea nord del món ibèric, o sigui l'àrea de Catalunya, entendre'ns, on aquestes tombes consisteixen en simples fosses dins les quals es depositen les urnes. Ocasionalment, aquestes fosses estan delimitades per pedres al voltant, com veiem en aquest exemple, en la imatge superior esquerra de les esquarterades, però tot sovint doncs, són una simple cavitat on es dipositava l'urna amb el seu aixovar sense cap element arquitectònic o sense cap indicador extern, com a part d'una tapadora de pedra o poca cosa més. Però, com també molts de vostès saben, en altres àrees de la cultura ibèrica, sobretot al sud peninsular, les tombes són molt més riques o complexes i trobem, doncs, tenim bons exemples d'elements arquitectònics exteriors. Aquí he triat també imatges de l'exposició que s'està fent ara al MAC, on es pot veure aquest conjunt escultòric del Cerrillo Blanco de Porcuna, Jaén, que representa la lluita entre dos guerres, o aquest, aquesta estela, que forma part d'un pilar estela, Coimbra de Barranco Ancho, Jumilla. Són elements escultòrics que estan, bueno, que acompanyen o que estan situats a l'exterior de tombes. També doncs, altres tombes complexes són les tombes de cambra excavades al subsol, com la tomba de la Dama de Baza, per exemple, la tomba de cambra de la Dama de Baza, també molt coneguda. Aquí al darrere de l'estela de Coimbra de Barranco Ancho es veu en petitet, sobre un segon pla, la Dama de Baza, i he triat doncs, ensenyar aquesta rèplica que es va fer en el marc d'una exposició en aquest cas organitzada per la Fundació La Caixa, una exposició itinerant que s'anava fent per diferents ciutats de Catalunya i que representava, que estava feta a base de rèpliques, on podem veure doncs, com era aquesta tomba de la Dama de Baza, aquesta tomba, la tomba número 155 d'aquesta necròpolis, excavada al subsol, una tomba subterrània, amb una sèrie de passos d'acompanyament pintats, a més de la urna cinerària i una sèrie d'elements d'aixovar armament, elements també, doncs, ornaments personals i aquesta escultura. Però bé, aquest no és el tema que ens ocupa, o sigui que deixarem aquí, no parlarem gaire més de les necròpolis, no entrarem en el detall perquè no se'ns desviaria del tema, només afegirem que el nombre de necròpolis conegudes és força inferior als assentaments, especialment en el període ibèric ple, és a dir, als segles IV i III abans de Crist, en termes generals, període per al qual els llocs d'habitat, d'altra banda, són molt abundants, però, en canvi, les necròpolis són escassíssimes. Aquesta reducció de necròpolis, sobretot, és molt acusada, es veu molt bé al cas de Catalunya. Per tant, sembla que no tothom tenia el mateix dret de cara, doncs, pel que fa al ritual respecte a la mort, tothom tenia dret a ser enterrat a les necròpolis, sinó que aquest ritual que hem vist en aquestes imatges es reservava a un grup reduint de la població des del punt de vista social, les elites, però també estava associat a un tipus concret d'assentaments, normalment els assentaments d'entitat urbana en les ciutats. Però aquesta seria una discussió en la qual no tenim temps d'entrar ara. Només volia, amb aquestes breus, aquest resum, presentar, donar una idea de la complexitat que envolta el món funerari en el món ibèric. Una darrera qüestió sobre les necròpolis, i ja per enllaçar amb la qüestió de les inhumacions infantils, és que, segons s'ha mostrat els estudis antropològics, sabem que a les necròpolis anteriors, o sigui, a les de l'edat del bronze final i primer ferro, anteriors a les del període ibèric, estan representades totes les franges d'edat, és a dir, trobem no només població adulta, sinó també infantil, infants i població juvenil, encara que els individus infantils són sempre minoritaris, però hi són, trobem criatures incinerades i enterrades a les necròpolis abans d'època ibèrica. En canvi, en època ibèrica, pràcticament, amb raríssimes excepcions, només trobem adults. Aquí tenim un exemple de l'estat de conservació, perdó, de l'estat de fragmentació dels ossos cremats que podem trobar dins una urna
en una necròpolis ibèrica. En aquest cas és una necròpolis de les quarterades o el de Cona, excavada per Jaume Noguera i jo mateixa, amb un projecte de l'Universitat de Barcelona. I la resta han estat estudiades per Núria Armentano, que ha pogut determinar que pràcticament tots els individus enterrats eren adults. Hi ha algunes excepcions, com deia, en alguns jaciments, com la Ferreta del Coll, el Cigaralejo de Mula o les qüestions de Ceala i Nojares, en què els nadons es van inhumar junt amb les restes de la cremació d'un individu jove, que tal vegada en fos la mare, però de forma generalitzada els infants estan absents a les necròpolis ibèriques. Contrastant amb aquestes casetats d'infants a les necròpolis, està força ben documentada la inhumació dels infants a l'interior dels assentaments. Aquí us mostro aquesta recreació de com era un d'aquests enterraments, que també es pot veure a l'exposició. En aquest cas és un enterrament infantil, l'esquelet trobat al jaciment d'Olèrdola, que la Núria Molist doncs, coneix molt bé. Aquest costum d'enterrar els assentaments, els infants als assentaments corresponen, es tracta d'un grup d'edat molt, molt particular, molt, molt concret, que normalment anomenem els arqueòlegs, parlem d'individus perinatals, és a dir, perinatal, amb perinatal volem dir que havien mort al voltant del moment del naixement, és a dir, ja fos abans del part o bé durant els primers mesos de vida. Tot i que penso que en termes antropològics i mèdics doncs, potser no és exactament precís aquest terme i ja s'hauria de puntualitzar més. És a dir, hi ha una diversitat de termes per referir-se a cada moment o a cada fragment d'edat, a cada franja d'edat. Però bé, si hi ha algun antropòleg per aquí, després potser ens ho pot aclarir. En tot cas, normalment parlem d'infants perinatals, enterraments de perinatals. Aquesta tradició no és una novetat de la civilització ibèrica, sinó que és anterior. Hi ha diferents exemples del bronze final, un dels més antics, crec que el més antic és el de la pedrera de Fogona de Balaguer, i també altres exemples del bronze final. Un altre exemple del bronze final podria ser aquesta que veiem aquí del jaciment de Vincameta a Fraga, un poblat doncs, això, del bronze final amb diverses cases adossades, i alguna de les quals doncs, contenia aquestes, una inhumació infantil. També molt conegut aquest cas, també preibèric, dels enterraments, les inhumacions infantils, el jaciment de Vilars d'Arbeca. En algun cas, doncs, són diversos individus en una mateixa fossa. És a dir, aquesta pràctica s'inicia abans d'època ibèrica, ja existia abans de la cultura ibèrica, continuarà, serà molt freqüent, molt més freqüent en època ibèrica i també perdurarà en períodes posteriors. Continuarà durant l'època romana i l'edat mitjana i fins i tot en època contemporània, fins al segle, a inicis del segle XX. De fet, és una pràctica que perdura mentre els naixements tenen lloc en el si de la llar. Bé, geogràficament, aquesta pràctica abasta l'àrea mediterrània de la península ibèrica, entre Múrcia i el Llenguadoc, però també està documentada a la Vall de l'Ebre, com en jaciments com Alto de la Cruz de Cortes de Navarra, també a l'àrea celtibèrica. Els exemples són molt nombrosos. Aquest mapa no és exhaustiu, no estan tots representats. Hi ha alguns dels que veurem aquí, altres que es mencionen al catàleg. Falten sobretot exemples del Llenguadoc. Però bé, és una mica per donar una idea d'alguns dels jaciments on s'ha documentat aquesta pràctica. Bé, quines són les característiques d'aquestes inhumacions infantils? Doncs per norma general estan realitzats a sota dels paviments d'edificis, a prop de les parets, com aquest exemple que tenim en pantalla, que és una de les inhumacions, bé, és una inhumació doble d'Olèrdola, després en parlarem d'aquesta inhumació, a fotos que dec a Núria Molist. Normalment, doncs, deia sovint, estan dipositats a prop de les parets, com es veu aquí, sovint també estan a les cantonades i solen estar col·locats sense cap preparació especial. Aquí es veu molt bé també com estan dipositats, doncs, enterrats sota aquest paviment. Aquí tenim un altre exemple de Puig Castellà amb una foto de Conxita Ferrer. Estan dipositats en una simple fossa sense altra preparació especial, encara que en coneixem alguns exemples on
hi ha altra, hi ha una preparació més, potser una mica més de complexitat, una preparació més acurada, amb una sèrie de pedres que o bé envolten o bé cobreixen l'enterrament. Hi ha diversos exemples. Mostro aquest d'Espinclells, doncs excavat doncs, aquí on he ficat per Sant Muriel i l'equip d'excavació d'Espinclells, on es veu aquí, aquí dalt doncs, aquesta cobertura de pedres que tapava la fossa que contenia l'inhumació infantil. Hi ha altres exemples dels quals no passaven imatges, a Castellet de Bernabé, per exemple, a l'Ocau, a València, també doncs, alguns enterraments tenien aquesta cobertura de pedres, a la Moreta del Remei, al Canar, també es van documentar inhumacions infantils amb una cobertura de pedres, hi ha altres exemples. En ocasions també apareixen relacionats amb algun element constructiu o bé coincidint amb una reforma d'una construcció. Poso aquest exemple de Coll del Moro de Gandesa, on a sota d'una estructura que possiblement és un forn, doncs a sota l'excavar el forn va aparèixer aquesta criatura inhumada, és a dir, en relació, o sigui, just abans de construir aquest forn. En altres ocasions, l'enterrament té relació amb una remodelació, amb un canvi de funció d'un espai. Que sigui en el moment de la construcció, també pot ser en el moment d'una refacció o d'un canvi de funció d'un espai. Aquest exemple del Molón de Campo Robles ens serveix per il·lustrar això. Aquí s'hi va documentar una inhumació, que en aquest cas era doble, realitzada en un dipòsit arrebossat amb guix, que en el moment en què es fa la remodelació de l'edifici és quan es diposita l'enterrament, i aquest dipòsit que estava vinculat a un trull deixa de tenir la seva funció original. És a dir, es fa aquest enterrament en el moment aquest de canvi de funció d'un espai. Les inhumacions infantils no solen anar acompanyades d'objectes d'aixovar, a diferència del que hem vist a les necròpolis, amb algunes excepcions. Per exemple, aquest mateix cas que estem veient del Molón de Campo Robles, la inhumació infantil anava acompanyada d'unes pinces de depilar que estan marcades aquí en un requadre vermell, no sé si es veu prou bé. Les postures dels cossos són variables, però sovint estan amb les cames doblegades, amb les cames i els braços doblegats, a vegades amb postures una mica forçades que fan pensar que potser s'havien embolicat amb algun material que no s'ha conservat. Els ossos conserven la connexió anatòmica, però a vegades l'individu no està complet, el fet que pot respondre a problemes de conservació o bé aspectes rituals. I finalment també hem de dir que en alguns casos es dipositen dins d'urnes, després en veurem algun. Aquests dipòsits, doncs, aquests enterraments contrasten amb les pràctiques funeràries descrites per als adults en diversos aspectes. A més del propi lloc de dipòsit de les restes, o sigui, hàbitat versus necròpolis, i de la diferència d'edat, perinatals versus adults, és molt important la diferència en el tractament dels cossos, la inhumació versus cremació, i també sembla que hi hauria una diferència en els rituals que acompanyava l'enterrament, fossa simple versus una fossa acompanyada d'una urna i d'elements d'aixovar, tot i que aquest últim punt és el menys clar, ja que sí que hi ha infants inhumats en hàbitat que estan dintre d'urnes i que posseixen elements d'aixovar. Bé, aquestes són les característiques generals que podríem esmentar, com més o menys comunes, però alguns dels exemplars coneguts destaquen per alguns trets més específics o peculiars i intentarem veure'n alguns. A la zona de Catalunya, a la zona septentrional del món ibèric, normalment estan dipositats en fossa, sense urna, però hi ha algunes excepcions, per exemple, aquesta inhumació de l'illa d'Enreixac Ullastret, amb fotos també seguides pel mar Ullastret, on la inhumació apareix envoltada, l'esquelet apareix envoltant de fragments de ceràmica, que suggereix, que sembla indicar que es tractava d'una urna de ceràmica que no s'ha conservat bé, una urna de ceràmica esclafada que contenia
aquesta inhumació. Però sobretot aquesta, la presència d'urnes, l'enterrament dintre d'urnes, és més freqüent a l'àrea més central, al País Valencià, des de Castelló fins a Castelló i València, podríem dir, així de forma general. Per exemple, tenim aquí un cas a les Cabanyines, a Sucaina, foto cedida per l'equip d'excavació, aquí agraïm aquesta gentilesa. Al Castellet de Bernabé hi ha diversos infants enterrats en fosses, però també d'altres en urnes. Aquí, doncs, en aquest cas, el que veiem és una rèplica del Museu Cristo de València, que agraeixo a Jaime Vives per l'àmbit que ens hi ha enviat. En alguns casos, d'aquí de Castellet de Bernabé, els enterraments infantils anaven acompanyats d'objectes, un d'ells, per exemple, portava una campaneta, i també restes de fauna. Altres jaciments on es documenten enterraments en urna doncs són, per exemple, Puig de la Nau a Sant Josep, a Vall d'Uixó. És a dir, alguns elements que ens recorden el que seria el món de les necròpolis. Sí, agraeixo també aquesta imatge a Artur Oliver. Ho deixava. Altres casos una mica més excepcionals són les inhumacions en sitges. En coneixem una a Mas Castellà de Pontós, d'inicis del segle XIII abans de Crist, on un nadó inhumat dins una sitja s'associa a diversos materials arqueològics que veiem aquí recollits. A l'esquerra les restes òssies i a la dreta doncs, tots els objectes, un vas de fireta, una sèrie de fusaioles, elements metàl·lics com aquesta fíbula, els rostidors, diversos ossos, entre els quals estragats d'oví caprí, i també junt amb les restes d'un segon infant. Aquest cas no és freqüent, o sigui, la inhumació dins d'una sitja no és un fet habitual, però no és un cas únic i també està documentat un cas a Mollorès, a Llenguadoc. Bé, les inhumacions infantils no es documenten en tots els assentaments. Parlem de que s'enterraven en context d'hàbitat, però no es documenten en tots els llocs d'hàbitat. I tampoc, sempre es diu a sota de les paviments de les cases, no? A vegades ho diem de forma genèrica, però no només es trobem en cases, sinó que es documenten en espais de funcions diverses. Molts d'ells són... Sí, són habitacions, estances amb un caràcter doncs, de vida, amb caràcter domèstic, però també són molt freqüents en espais amb una funció especialitzada, com per exemple recintes de funció econòmica, espais amb un caràcter clarament cultural o ritual, o fins i tot també en estructures, en vinculació amb estructures defensives. Entre les inhumacions realitzades en espais de caràcter econòmic, podem esmentar Olèrdola, amb diverses inhumacions infantils en fosses sota els paviments d'estances identificades com formant part d'una adoberia, tintoreria i d'un espai dedicat a la metal·lúrgia. Veiem aquí situades, marcades en aquestes mena d'estrelles, asteriscs, la situació de les inhumacions. Veiem que en algunes estances n'hi ha més d'una. Un altre cas és el coll del Moro de Gandesa, on s'han documentat fins ara en les diferents campanyes al llarg dels anys diverses inhumacions infantils, però Can Vella està en un context domèstic clar, o sigui, en un context clarament domèstic. Ho presentem amb dues plantes, segons la cronologia. A l'esquerra tenim la planta de l'Ibèric Antic, on al voltant del segle VI abans de Crist doncs, hi ha aquesta, una deposició, un enterrament infantil a la torre que és el més antic del jaciment, i que anava acompanyada aquesta inhumació d'un penjoll esferoidal de bronze, que és el que ens sona també, que coincideix amb aquesta cronologia del segle VII-VI. Encara, durant l'Ibèric Ple, al segle III, es fan documentant diverses inhumacions, el jaciment en aquest edifici que es construeix. Algunes d'elles van ser localitzades en un edifici excavat per Núria Rafel i Mònica Blasco als anys 90
en relació a un edifici, un espai que formava part de, del complex destinat al tractament de mi. Són tres inhumacions, penso. Després, una altra de les inhumacions és la que hem vist fa un moment, que estava a sota d'un forn i en un espai amb una funció poc clara. I les altres dues han aparegut en un espai, en un recinte que en el moment del seu, de la seva utilització estava vinculat a la producció de, del vi. És a dir, no són en cap cas doncs, contextos, espais d'ús domèstic clar. Un altre exemple per il·lustrar això és el jaciment del Camp de les Lloses. En aquest cas és un jaciment romano-republicà, que és potser un dels més tardans, que és el més tardà que veurem. I és molt interessant, conté diverses inhumacions sota paviments d'espais dedicats a la metal·lúrgia. Aquí, en aquesta planta, estan situats, les inhumacions estan situades en color verd, amb aquestes rodones verdes, i a les, en color taronja veiem el que són espais metal·lúrgics, la resta tenen altres funcions. És interessant l'existència, la constatació d'aquesta pràctica en aquest jaciment, perquè doncs, ens il·lustra clarament la continuïtat d'aquest costum en aquest context de romanització. I també és interessant aquest jaciment, veurem, perquè és un dels que aporten novetats, han aportat novetats en els darrers anys a partir d'estudis genètics que s'han realitzat sobre les restes i en parlarem més endavant. Bé, pel que fa, hem dit que hi ha inhumacions en espais domèstics, també en espais de funció econòmica i també en espais de culte. Doncs pel que fa a espais de culte, possiblement els més significatius o més coneguts també siguin els documentats als jaciments de l'Escudilla i de los Cabañiles, que van ser excavats i estudiats per Francesc Gussi des de la Diputació de Castelló. En el cas de los Cabañiles hi ha hagut continuació posterior, després de la mort de Gussi, també encara doncs, a càrrec de la Diputació de Castelló. He triat mostrar l'Escudilla, aquest jaciment on Gussi va excavar dos edificis que contenien urnes enterrades sota paviments de les habitacions. Veiem aquí, ho veiem situat en aquesta planta i també ell va descriure que les urnes estaven senyalitzades per esteles o betils, esteles que ell va interpretar com betils. Aquí veiem una imatge d'aquestes possibles esteles, aquestes esteles o possibles betils. I un dels espais conservava diverses bases de columnes, aquest que tenim en primer terme, diverses bases de columna que probablement sostenien un porxo i una mena d'altar, una estructura al centre de l'estança que no contenia enterraments. Això ho va interpretar com un recinte sagrat, un temple, on es devien practicar rituals amb els nounats o els infants de fins a un any d'edat. Les inhumacions infantils d'aquí de l'Escudilla estan dipositades dins d'urnes, algunes amb un sol infant, d'altres amb dos o més. I en algunes urnes hi havia, a més, restes de fauna acompanyant les restes infantils de les criatures i, més rarament, objectes, altres objectes d'acompanyament, objectes arqueològics diversos. Bé, un altre exemple de possible espai ritual on es va realitzar aquesta pràctica és l'anomenat tall LU del Puig Sant Andreu d'Ullastret, amb una cronologia del segle IV-III, on es van localitzar diverses inhumacions d'infants i d'ubicàprits també dins de fosses, que en aquest cas estaven cobertes amb pedres i toves, i van aparèixer al voltant d'un basament quadrangular. Aquí tenim situades els diferents dipòsits marcats amb aquesta D i l'estructura que es va considerar, es va interpretar com una mena de possible altar. En tot cas, el conjunt doncs, se li va donar una interpretació d'espai ritual. Bé, en altres jaciments, les inhumacions infantils apareixen indistintament en espais en funció domèstica, econòmica o cultural, com és el cas, entre d'altres, de Puig de la Nau de Benicarló. A tot això que hem vist en els últims exemples, hem esmentat en alguns casos doncs, que també hi havia restes d'animals junt amb les restes dels infants. Bé, doncs tot això cal afegir que justament en època ibèrica, especialment al que anomenem Ibèric Ple, als segles IV-III abans de Crist,
És força freqüent, relativament freqüent, l'enterrament de restes d'animals en assentaments. I és important esmentar aquesta pràctica perquè comparteix algunes característiques amb la que estem descrivint de les inhumacions infantils i a vegades s'hi ha posat en relació. Es tracta dels animals inhumats, són normalment, sobretot són restes d'ovicàprids, però també hi ha altres animals, porcs o altres. Estan sota dels paviments en relació amb elements constructius, és a dir, dintre de fosses simples, és a dir, amb característiques molt similars a les que hem vingut descrivint per als infants, per als perinatals. Aquests animals poden estar sencers o bé, més freqüentment, hi ha unes parts seleccionades per ser enterrades, que solen ser el cap i les potes, tot i que a vegades trobem justament la part contrària, o també, com deia, l'animal sencer. Precisament la coexistència d'ambdues pràctiques en alguns jaciments, no? El que hem vist al Tall i Lliure d'Ullastret, i d'altres com la Penya del Moro de Sant Just d'Esver, el Turó de Can Oliver de Cerdanyola, que és el que estem veient aquí, doncs han portat a pensar en una possible relació entre les dues pràctiques. Aquí al Turó de Can Oliver fins i tot hi ha un cas on estan ossos d'animals i d'infants dins la mateixa fossa. No? Aquí veiem en verd els dipòsits de fauna i amb aquest lila els enterraments perinatals que, com veiem, són minoritaris en relació als de fauna. Bé, doncs ara que hem vist més o menys quines són les característiques generals d'aquestes inhumacions, on les trobem i amb quines i com es presenten, passem al que és l'estudi de les restes i quines informacions podem obtenir. Doncs la situació ideal seria obtenir informació sobre tots aquests aspectes que estan aquí enumerats, nombre d'individus, edat, sexe, patologies, causes de la mort. Però la veritat és que l'estat de conservació de les restes i les característiques no sempre aporten prou informació per saber tot això. Aquest és un exemple de l'Horda Park amb una foto de Marta Lucas, que està estudiant aquesta qüestió actualment, que li agraeixo. És un exemple que està molt, molt sencer, no? On es pot veure bastant bé la major part dels ossos, però no sempre apareixen així i igualment no sempre la informació dona, no sempre les restes donen tota la informació que voldríem. Bé, la primera qüestió és determinar el nombre d'individus, no? que s'han enterrat junts, a què corresponen aquests ossos. Ja hem vist que hi ha casos de concentració de diversos enterraments en un mateix edifici, en un mateix espai, però a més a vegades hi ha més d'una inhumació en una mateixa fossa. La majoria d'enterraments, d'inhumacions de perinatals són casos individuals, però hem d'esmentar alguns casos d'inhumacions dobles, com per exemple aquesta que tenim aquí, d'Olèrdola, que ja hem vist en foto, bastant al principi quan ensenyàvem alguns exemples, i l'hem vist doncs, en relació al mur, com es veia, en fi, les restes òssies corresponen a dos infants, no? Que després també comentarem. La identificació d'inhumacions dobles, és a dir, la identificació de si hi ha més d'un individu o més d'un, segons l'estat de conservació, no sempre resulta evident. Si estan tots els ossos és més fàcil, però si no estan ben conservats, doncs no és fàcil distingir a quants corresponen, no? I depèn de la situació i d'altres característiques de l'excavació. En el cas d'aquestes imatges que ensenyo ara són de Coll del Moro de Gandesa, on es va excavar inicialment una inhumació infantil. Va ser difícil per la presència de diverses pedres que dificultaven l'excavació. La inhumació es va estudiar, no se podia determinar el sexe, però es va establir l'edat en les 38-40 setmanes de gestació. I la continuació posterior dels treballs de camp en el mateix sector al cap d'un temps va permetre veure que hi havia més ossos i que, a més, i que no eren del mateix individu, perquè hi havia alguns de repetits, és a dir, que es tractava de dos individus d'edat similar. Això ho comento per veure les dificultats, no? de poder establir si n'hi ha un o més. I el mateix va passar al jaciment del Molón de Campos Robles, on també una inhumació doble. Inicialment no es va identificar com a tal, es va pensar que era una sola inhumació, perquè els ossos són extremadament
petits i gràcils, i no va ser fins que es va constatar que hi havia alguns ossos duplicats que es va poder veure que hi havia dos individus. A més, estan en desigual estat de representació, o sigui, hi ha molts menys ossos d'un individu que de l'altre. Això una mica per donar una idea de les dificultats amb què s'han d'enfrontar els especialistes, els antropòlegs que estudien aquestes restes. Bé, la determinació del sexe i l'edat és un altre dels aspectes a estudiar, que també és un aspecte molt, molt important. Evidentment, en l'edat, si no, no estaríem parlant de perinatals. És un dels que es pot calcular, establir de forma bastant aproximada a partir d'alguns aspectes. Jo no soc antropòloga, no puc donar molts detalls, però a part d'elements com la dentició o les mides d'alguns dels ossos, doncs són els que permeten fer aquestes aproximacions. I pel que sabem ara per ara és que la major part d'aquestes inhumacions de perinatal sol ser inferior als 6 mesos d'edat, amb alguna excepció on s'ha de nadons ja que arriben a un any, però i també n'hi ha que no havien arribat a néixer, que estaven en un estat de gestació avançat però que no havien arribat a néixer. Pel que fa a la determinació del sexe, és molt difícil amb aquesta edat, amb aquests ossos tan petits, amb aquestes edats. En alguns casos s'ha determinat, però hi ha moltes dificultats. De fet, en algunes publicacions de fa uns anys es deia que era impossible. Actualment, sobretot a través d'estudis genètics, ofereixen més possibilitats. També hi ha altres coses que han anat avançant. I els estudis genètics, a més, també permeten proposar relacions de parentiu entre aquests infants enterrats. En el cas del jaciment d'Olèrdula, s'ha pogut determinar el sexe en 5 dels individus inhumats. 2 eren nens i 3 nenes, o sigui, més o menys meitat i meitat. I aquests 2 individus de la inhumació doble que hem vist abans, eren en els dos casos nenes, o sigui, són de sexe femení. I en aquest cas, com en d'altres, on s'ha pogut determinar quan hi havia enterraments dobles, s'ha vist que es tractava d'infants, d'individus d'una edat molt similar, quan s'enterraven junts, i això planteja, és molt suggerent, planteja la possibilitat que es tractés de bessons. En aquest cas de l'Olèrdula es va voler comprovar a través d'anàlisis d'ADN per veure si eren si aquestes dues nenes eren germanes bessones, però no, el resultat no va ser prou concloent, una de les dues no va poder donar prou resultat. No? Bé, en altres casos, en el cas del Camp de les Lloses, s'ha avançat, aquests anàlisis han donat bastants resultats. Són treballs bastant recents que han pogut determinar el sexe de totes les inhumacions infantils, de 11 inhumacions infantils. Els estudis antropològics que s'hi han fet ja proposaven un predomini del sexe femení de totes les restes, de tots els cossos documentats, i després aquesta qüestió s'ha confirmat a través d'estudis paleogenètics. Dels 11 inhumats individus, 10 són nenes i només en un cas es tractava d'un nen, que us he posat aquí en blau, i la resta, les verds, són les nenes. És interessant que aquestes anàlisis d'ADN han identificat com a femenines totes les sepultures que corresponen al període romano-republicà del jaciment, del 125 al 80 abans de Crist, mentre que justament la inhumació de sexe masculí correspon a una criatura enterrada en un edifici que s'ha interpretat com que formava part d'una vila posterior ja de mitjans del segle o abans a mitjans del o després i que a més destaca per la seva cultura material plenament romano-itàlica, amb indicadors d'estatus, amb elements d'ornamentació personal, tresor monetari, un tresor monetari o l'erari, és a dir, un edifici ja, doncs, ja plenament romaní, o sigui, que ens centra ja en una cultura plenament itàlica. I a més, una altra diferència entre les inhumacions, la resta d'inhumacions i aquesta, és que precisament la inhumació masculina és l'única que posseia aixovar format per elements metàl·lics, mentre que les inhumacions femenines no tenien, no portaven, anaven acompanyades d'aixovar. Entre aquestes inhumacions, 9 eren individuals i una era doble.
I els estudis genètics a càrrec d'Assumpció Malgosa i el seu equip han permès proposar una relació, una possible relació matrilineal entre les dues de les criatures entrades a la mateixa casa, que són aquestes d'aquí de l'edifici F, i que amb dues pertanyen a l'haplogrup H i comparteixen el mateix haplotip. Llavors, s'interpreta que s'ha proposat que podien correspondre a un par múltiple, és a dir, a bessones, o bé que fossin germanes, no necessàriament bessones, però no està clar, també podria ser que les mares fossin germanes, és a dir, hi ha una relació de parentiu que tampoc es pot afirmar al 100% quina és. Pel que fa, bueno, tot això, pel que fa a la determinació d'edat, sexe, etc. I per últim, pel que fa a les causes de la mort o patologies, etc. Bé, es poden identificar algunes patologies, com per exemple aquesta que es va poder identificar en un os d'un dels bessons del Molón de Campo Robles, que és aquesta malformació que fa que el còbit i el radi s'uneixin, però que, bé, és una malformació, és una curiositat, potser, no? Potser té interès, segurament, des del punt de vista doncs, antropològic o de l'estudi de les paleopatologies, però no, en el tema del qual ara estem parlant tampoc no ens fa avançar molt perquè no és una patologia que sigui una causa de la mort. No? Segueixen potser el principal problema, determinar quina era de què havia mort aquestes criatures, ja que moltes malalties no deixen traces en els ossos que tenim, problemes de malformació dels òrgans tampoc no es poden detectar perquè tampoc es conserven, i hi ha diferents causes de mort que no deixarien cap traça, com una mort provocada per ofegament, per exemple, no deixaria cap traça, només poden detectar aquestes malformacions d'ossos, que en algun cas potser sí que podria ser causa de la mort, però moltes vegades no són significatives. I de fet, fins i tot, no és possible saber si les restes inhumades corresponen a individus que han nascut vius o morts, ja que fins i tot els fetus molt prematurs podien viure un cert temps, però després la seva maduresa comportaria complicacions que provoquen la mort a curt termini. I, malauradament, també les dimensions dels ossos no permeten relacionar amb el fet d'haver nascut viu o mort. En el cas d'infants doncs, que ja estaven en edat de néixer, està clar. Bé, això ens porta a parlar ja de les interpretacions, no? De les diverses interpretacions sobre aquesta pràctica d'enterrar els infants en context d'habitat. Actualment no hi ha unanimitat, ja ho dic per avançat, hi ha una discussió oberta al respecte, que és força controvertida. Aquí hi ha quatre línies sobre algunes, quatre idees sobre alguna de les possibles interpretacions que ara comentarem. Però bé, de fet, ja veurem que en realitat totes, algunes d'elles de fet no són excloents, es barregen i totes tenen els seus pros i els seus contres. No? Bé, una de les interpretacions que s'han donat tradicionalment a aquesta pràctica és la que relaciona la presència d'inhumacions infantils en assentaments amb l'absència d'infants a les necròpolis, que és evident. I considera que devia existir una edat mínima per tenir dret a ser cremat i enterrat a la necròpolis, de manera que els infants morts abans d'aquesta edat s'inhumaven en el si de l'assentament. Això també semblaria recolzat pel fet que hi ha paral·lels en altres cultures de l'antiguitat, com en el món romà, on no es podien incinerar els nens abans d'una certa edat, però també aquesta explicació té alguns punts febles, especialment el fet que no apareguin inhumacions infantils en tots els assentaments i que quan hi són, la quantitat d'enterraments és relativament reduïda i no sembla que pugui correspondre a la data de mortalitat infantil que cal suposar per aquesta època. En l'antiguitat, doncs, la mortalitat infantil devia ser bastant més elevada que el que ens indiquen aquestes restes, aquestes inhumacions que trobem. I també sembla en contra d'aquesta interpretació el fet que a vegades trobem concentracions d'inhumacions en certs espais, com per exemple
amb aquesta torna a recórrer, un dibuix de Francesc Riart per il·lustrar. En aquest cas, doncs, l'espai era quatre d'Olèrdola, que contenia diverses animacions. En aquest cas, és el moment d'enterrar les bessones que hem vist. No? Doncs, com és que ja, si és la pràctica habitual, com és que hi ha espais on trobem una concentració d'enterraments i en d'altres no n'hi ha, o hi ha assentaments on no n'hi ha cap. Bé, una altra interpretació, una altra possibilitat és aquesta pràctica fos el resultat de sacrificis infantils, que podia ser que fossin puntuals, no que es fes habitualment, però que de tant en tant se'n fessin. L'infanticidi és freqüent en moltes societats, és ben conegut en cultures coetànies a la Ibèrica, en especial a la Montsenita. Alguns investigadors veuen un paral·lelisme, han assenyalat un paral·lelisme amb el Tòfet i han indicat una possible influència del món fenici-púnic. Recordem que els tòfets eren uns espais on s'enterraven urnes amb les restes òssies d'infants que havien estat cremats i junt amb els quals també apareixien restes d'animals. Però la interpretació, aquesta interpretació, és a dir, la interpretació del tòfet, és a dir, l'estudi del tòfet en si, és molt controvertit i ja no hi ha un consens al respecte. No, no hi ha entre els investigadors del món fenici-púnic, doncs hi ha una discussió sobre si aquests tòfets són necròpolis infantils de cremació o si són llocs de sacrificis d'infants per obtenir el favor dels déus, etc. I aquesta és una interpretació molt polèmica, és a dir, la que relaciona el tòfet i el sacrifici amb les inhumacions del món ibèric, bé, implica l'acceptació del sacrifici humà i tractant-se d'infants desperta entre alguns molta reticència i rebuig. Aquesta interpretació, precisament, d'aquesta vinculació, aquesta interpretació dels infants com a enterrats en context domèstic, com a resultat d'un sacrifici i tal vegada amb una vinculació amb aquest món fenici-púnic, és la que va donar, la que va proposar Francesc Bussi en el cas de l'Escudilla. Ell considerava que s'havia practicat un ritual d'influència púnica, però bé, en realitat també hi ha una diferència i és que les inhumacions del món ibèric no es va practicar la cremació, és a dir, el ritual no seria el mateix. I després, clar, l'Escudilla és un cas excepcional perquè les inhumacions estaven en un context que sembla clarament ritual, però moltes altres de les inhumacions no estan en espais rituals, no? En espais de culte, sinó que són espais amb altres funcions, no? Bé, passem a una altra possibilitat. Una altra és la interpretació, que també està molt estesa i que, de fet, no exclou cap de les altres dues, és la que considera que les inhumacions infantils de perinatals formen part de rituals de fundació que es realitzaven en el moment de construir-se o reformar-se un edifici amb la intenció d'obtenir la protecció d'aquest edifici. I en favor d'aquesta interpretació està el fet que la inhumació es feia coincidint amb la construcció o bé la reforma d'un edifici, així com la relació, en alguns casos, entre enterraments i elements constructius. Com a punt feble, assenyalaria que no és una pràctica constatada regularment en tots els assentaments ni en tots els edificis, no? Que és el problema que tenim sempre. I aquesta interpretació implica també el sacrifici humà. Però, de fet, la creença en que era necessari inhumar una persona o un animal en el moment de construir una casa per evitar altres desgràcies o fins i tot la necessitat d'un vessament de sang està àmpliament estesa en moltes societats tradicionals. I a Catalunya sembla que era una creença vigent fins a principis del segle XX. Tal com va descriure Joan Amades, aquí he volgut posar aquesta portada de la seva obra Divinitat de la Llar, de l'any 1935, on ens explica que les construccions, especialment en el cas de grans edificis, no podien arribar a bon terme sense el sacrifici d'una vida humana. Llavors, Amades deia, perquè una casa s'acabi bé, hi ha d'haver una defunció durant la seva construcció. I afegia que és molt significatiu, estic citant, el fet d'haver-se trobat a casa nostra restes d'esquelets humans en els fonaments de diverses cases en ser tirades a terra. I en aquest sentit, Amades va recollir diversos exemples a Barcelona i explica que l'explicació d'aquest costum diu
Llavors, si tu el terreny on s'alça una casa té un amo, un esperit, un mort que vol menjar, calia aconseguir-li un home i el geni restava satisfet. Quan es creia que l'esperit d'un animal era igual al d'un home, es canviava el sacrifici i se li donaren altra mena de vides. Aleshores, es substituïa l'home per un gall. Ho justifica la troballa d'ossaments d'ocells en els fonaments de cases velles. I esmenta diversos exemples, a Manresa, al Penedès, etc. Amades també ens diu que hi ha exemples d'altres cultures, tant a Europa com a l'Àfrica, i cita la biografia corresponent. En fi, podríem posar exemples d'altres llocs. Ja he volgut citar el cas d'Amades perquè ens parla de Catalunya, però hi ha moltíssims altres casos que podríem haver citat d'altres llocs. I bé, això ens porta també, veiem que Amades deia doncs, que es podia substituir l'home per un gall. Llavors això ens lliga al tema del sacrifici amb possibilitat de substitució. Recordem que en alguns jaciments coexistien les inhumacions infantils amb els dipòsits de fauna, fet que ha portat a proposar que els animals sacrificats poguessin ser víctimes substitutòries dels infants. Alguns investigadors han fet aquesta proposta. Aquesta pràctica o aquest fet està documentat al món semita i un bon exemple el tenim, tots el coneixem, el passatge del sacrifici d'Isaac recollit al Gènesi, on Déu demana a Abraham que sacrifici el seu fill, però finalment el pot substituir per un xai. Se li apareix un àngel, bueno, aquest passatge ha estat representat múltiples vegades per la pintura religiosa, molts pintors han triat aquest tema, han reflectit aquest tema, com en aquesta imatge de Caravaggio, on justament és el moment en què l'àngel atura Abraham abans de sacrificar el seu fill i finalment el pot substituir per un xai. No? Doncs s'ha volgut veure, alguns investigadors han vist una relació, una possible pista per interpretar el que passava al món ibèric. També el fet que a vegades no es trobi la totalitat de l'esquelet, alguns de les inhumacions de perinatals només tenen alguns ossos i de fet a vegades hi ha ossos, un o dos ossos que apareixen doncs, en diferents punts del jaciment. Tot això també s'ha pensat que podia ser resultat d'una possible pràctica sacrificial. I en aquest sentit, també en relació al sacrifici, alguns investigadors han proposat que en el cas que aquells infants inhumats fossin de sexe femení, això podria ser un indici que apuntés cap al sacrifici, ja que moltes de les societats que han practicat l'infanticidi sacrificaven sobretot les nenes pel fet de considerar que eren menys rendibles econòmicament. Però bueno, d'això en parlarem després. El desconeixement de les causes de la mort dels nadons enterrats no permet recolzar ni rebutjar la hipòtesi del sacrifici i també en contra d'aquesta interpretació està el fet que els dipòsits de fauna que coneixem semblen haver estat una pràctica més concentrada en el temps, és a dir, els dipòsits de fauna són característics sobretot del període ibèric ple, d'entorn de segles IV, III abans de Crist, i les inhumacions infantils ja hem vist que s'inicien abans, ja en el bronze final, i que perduren molt més enllà del món ibèric. A més, les dues pràctiques no sempre coexisteixen en els mateixos jaciments. Finalment, una altra interpretació és la possible relació, i això no exclou res del que hem dit abans, però també s'ha de tenir en compte que pot haver una relació, que devia haver una relació entre la realització d'aquesta pràctica i la categoria social de les famílies o de les persones associades als llocs on es feien aquestes inhumacions on s'havien produït aquestes defuncions. Aquesta interpretació podria estar recolzada per diversos factors, en particular la concentració o la limitació de les inhumacions a certs espais, a certes residències. Per exemple, el jaciment de l'Horta Park a Calafell, doncs només s'han documentat en tot el jaciment, bé, aquí es veu una part, però no està sencer, tant és, només s'han documentat tres inhumacions de perinatals i precisament estan en una casa complexa, la més gran del jaciment, interpretada com a, que s'ha denominat per l'equip d'excavació com la casa del Candil, una residència doncs, això, de les elites.
I sembla que, bé, una interpretació possible, em semblaria lògic pensar que aquesta pràctica potser estava reservada a les elites que residien en aquesta casa. També no tinc imatges, però el molí d'Espígol de Tornabous, a les excavacions de Miquel Cura, a l'edifici que va denominar edifici singular, un dels edificis singulars, va documentar diverses inhumacions infantils. També és un edifici, doncs, això, que destacava per les seves característiques i que recentment doncs, una revisió de Meritxell Monrós va interpretar com una casa, una residència també complexa. Un altre exemple de selecció d'un espai concret per fer-hi una inhumació, doncs és el jaciment d'Estincleix, una única casa contenia una inhumació de perinatal. Precisament és una de les cases de més grans dimensions i que l'equip d'excavació interpreta que potser doncs, també era una casa amb algunes característiques especials que feien doncs, que només aquí es decidís fer una inhumació d'un infant. També a Olèrdola, en aquest cas, doncs, trobem unes concentracions importants en uns espais concrets, en aquest cas són espais de treball. Aquí veiem de nou aquest espai a 4. Una interpretació possible en aquest sentit és la vinculació entre els enterraments i la importància dels artesans de la societat o de les activitats que realitzaven per aquesta societat. També es pot pensar en que aquestes inhumacions eren tenint una voluntat o una intenció de protegir aquests edificis de manera especial pel seu valor per la comunitat. I encara un altre cas, que ja del qual ja hem parlat una mica i acabarem amb això, és l'exemple del Camp de les Lloses, on s'han documentat aquestes 11 inhumacions infantils. Recordem, algunes estaven en tallers metal·lúrgiques, altres en espais domèstics, i recordem doncs, que els d'època republicana són femenins, cosa que és interessant en un jaciment de funció, assentament de funció militar. L'equip d'excavació de Camp de les Lloses considera que hi havia una selecció entre les criatures que morien en una determinada edat i que s'enterraven al lloc de l'assentament i que no s'enterraven totes, sinó que s'havia fet una selecció, precisament una selecció de criatures de sexe femení. Interpreten que el fet que siguin nenes no és un indici d'una pràctica sacrificial, sinó que creuen més probable, més plausible, que les criatures haguessin mort per complicacions durant la gestació, el part o el postpart, ja que l'edat de defunció, que era entre 36 setmanes de desenvolupament fetal i 2 mesos després del part, seria més coherent amb una mort per causes naturals que amb l'infanticidi, ja que algunes de les 6 de les criatures havien viscut diverses setmanes després de néixer. En aquest cas, doncs, l'equip d'excavació considera que el fet que es tracti d'inhumacions femenines, de casos de selecció de nenes, és una selecció positiva en una societat que donava gran importància a la maternitat biològica i on la mort d'una nena es considerava una gran pèrdua, per això se l'enterrava en el si de l'hàbitat. Per tant, aquestes inhumacions tindrien una finalitat de ritus propiciatoris per invocar la fertilitat i garantir la continuïtat del nucli familiar. En canvi, ja en el moment, en la casa ja de romana, diguéssim, en una casa plenament romana, la inhumació que es fa ja és d'un individu masculí, la qual cosa implicaria un canvi de mentalitat en relació a la relació dels sexes que fan els civilitzadors romans respecte a la, doncs, a la, al món autòcton, al món ibèric. Bé, com a reflexions finals, perquè no hi ha conclusions, perquè és una qüestió oberta, ja ho hem dit des del principi, no? En definitiva, podem dir que en l'estat actual de la recerca no existeix una interpretació satisfactòria per tota la comunitat científica i la diversitat de la documentació existent suggereix que estem davant d'una societat de creences molt complexes que tal vegada realitzava diferents pràctiques amb finalitats comunes, com per exemple doncs, les inhumacions de perinatals i les de
des de animals, però que molt probablement podia haver objectius finals de protecció de les mateixes de diferents pràctiques, objectius finals de protecció de l'assentament de la família, però també de perduració de l'estatus, entre altres possibles qüestions. Recentment, la realització de nous estudis del camp de l'antropologia, de la genètica, en sobre noves perspectives, segur que hi haurà hi altres estudis en curs des del camp de la, des de la biologia, que ens obre noves perspectives sobre com en la determinació no només del sexe, sinó de possibles relacions de parentiu entre els infants inhumats en un mateix recinte, en un mateix jaciment. La documentació d'inhumacions dobles s'ha anat similar en diversos jaciments que s'ha anat documentant en els últims anys, apunta a l'enterrament de germans que són sobre zones, això també és un tema molt interessant. Aspectes com aquest, així com el veure si predominen doncs un sexe o un altre, com el cas que hem vist de les inhumacions femenines al camp de les Llosses, tot això obre noves perspectives d'anàlisi. Evidentment, tot es pot interpretar de múltiples maneres, però a mesura que, anem tenint doncs, més dades, podem avançar més. No? Jo no vull acabar pronunciant-me per cap de les interpretacions que hem vist, ja que en totes hi ha punts forts a tenir en compte, i he dit que considero que moltes d'elles no són excloents, i prefereixo deixar la qüestió oberta i donar pas a les possibles preguntes dels que ens estan escoltant. I gràcies per la vostra atenció. Espero no haver-me allargat massa. Gràcies, Carme, per la conferència. T'has cenyit fantàsticament el temps, això és molt, molt d'agrair. I jo, no sé, si hi ha algunes preguntes, doncs... a través del xat, doncs, que es vagin formulant. Jo que també, bueno, heu vist que d'alguna manera o altra en temps passats, doncs, també havia estat relacionada amb aquest tipus d'estudis. De fet, des de l'inici d'acabar la carrera, doncs, he anat estant involucrada amb aquestes troballes i diria que he vist tot el procés, des de començar a documentar en els jaciments a través dels canvis metodològics d'excavació doncs aquestes primers inhumacions que Miquel Tarradell havia anunciat als anys, ja havia publicat als anys 50, però a partir dels anys 80 crec que ja ha anat increixendo tot el número que s'han anat documentant. I a partir de les primeres troballes, després van venir els estudis antropològics i ara estan venint doncs, tot el que són els estudis genòmics, com ha sintetitzat doncs, la Carme. Per tant, com ella ha dit ara al final, se'ns obren unes perspectives totalment diferents i això era una mica el sentit d'aquest enigma, no?, que plantejàvem, doncs, que hi ha moltes possibilitats, moltes interpretacions, però alhora doncs, també doncs, tenim moltes eines cada vegada més doncs, per poder arribar ja a unes conclusions que no siguin simplement hipòtesis. No? Són sacrificis o no sacrificis? Jo he de ser de les negacionistes. Eh? Els sacrificis mai ho he vist gaire clar. Però, evidentment, hi ha moltes teories i podrem anar-les contestant de mica en mica a través doncs, d'aquestes analítiques que ens ofereixen la possibilitat de determinar sexe i de determinar també doncs, edat i parentiu genètic, que és realment molt, molt interessant. No veig, tinc algunes, en el xat hi ha agraïments, però de moment no hi ha preguntes. Això no sé si vol dir que ens ho has explicat tan bé, Carme. No ho sé. M'ha quedat molt clar o han quedat allò... No, bueno, jo crec que has formulat tantíssimes possibilitats, no? Sí, no t'has deixat res sí. I els pros i els contres, que ha estat molt interessant, no? I jo això, volia que et mullessis amb alguna cosa, però ja has dit que no et mullaves en res, per tant, doncs, bueno, tu mateix, ara sí que sembla que hi ha una qüestió, no?, sobre si aquestes inhumacions s'allarguen en el temps i fins quan, si arriben fins a època romana. Ens la fa Pere Nubiola, si vols respondre, sí. Carme. Sí, de fet, arribant fins a practicar fins a segle XX. O sigui, tots els exemples que he esmentat de Joan Amades, això està escrit l'any 1935. No, no són les animacions infantils. A veure, les animacions infantils...
continuen en època romana. El cas de Can de les Llosses té una inhumació, doncs aquesta inhumació masculina, que és ja d'una casa romana, però també continuen amb altres, o sigui, en època medieval també és, també es documenten inhumacions infantils i en, o sigui, és que pràcticament fins als nostres dies. O sigui, no és una pràctica exclusiva del món ibèric. O sigui, aquí ens hem centrat a descriure les inhumacions ibèriques perquè estem en el marc, no?, d'aquesta exposició sobre l'enigma iber i tenen algunes característiques potser específiques, no? Però és una pràctica que continua, que ja ens ve d'abans, que ja hi ha alguns casos anteriors i que continua. En època romana també, potser no és tan habitual, però també continua i en època medieval també. Ja que has citat Olèrdola diverses vegades i que t'ho agraeixo, sí. En època medieval, que és també uns... Sí, n'hi ha, sí. Les 10 i 11 també n'hi ha un nen amb un fardell que tenia una agulleta, el que es conserva evidentment és l'agulleta, no el fardell funerari, però en tenim un al mateix lloc on hi ha els enterraments ibèrics, en una casa medieval de finals del segle X, doncs també vam trobar una inhumació. I això, suposo que l'arqueologia, a mesura que anem avançant, excavant edificis més moderns, o fins a l'època, fins al segle XIX, doncs serà interessant veure si als segles XVII, XVIII trobem no només inhumacions infantils, sinó tot aquest altre món de sacrificis d'ocells o dels galls que apuntaves. Bueno, són pràctiques que perduren en el temps, no? Que són molt difícils a la societat de tot aquest imaginari de desprendre-se'n. No? Uh-huh. Encara ara ja surto una mica de les inhumacions infantils, però el que són aquests rituals de fundació encara els seguim fent, no? El ritual de posar la primera pedra, vull dir que hi ha moltes coses així que són ritus així ancestrals, no? I que potser s'han anat transformant amb el temps. No sé, hi ha més coses. Hi ha més coses, aquí hi ha més preguntes. Sí, jo només en veig una, A chat, a l'opció chat, o sigui, no a preguntes i respostes, sinó al chat. Aviam, de Joan Muñoz, els enterraments infantils en tira de les llars també es produeix de la mateixa manera al sud de la península. Sobretot es produeix, jo al sud de la península, al sud-sud, és que no em conec, fins a, sobretot a Catalunya i País Valencià és bastant freqüent, i a Múrcia també em conec, havien estat recollides per ara me'n recordo, no em surt l'autor, Lillo, però al sud-sud jo no em conec, potser n'hi ha alguna que se m'ha escapat, però no em conec. I sembla que és una pràctica més... Bueno, també, després també n'hi ha cap a l'interior, cap a la Vall de l'Ebre, però jo al sud no em conec. El divorci entre el nombre de noms localitzades i les que es podrien esperar no és un gap molt elevat. Sí, ara veig les... Abans no veia el xat. És que no sé... Manuel no Larraga. Sí, clar, ja... És el que és un dels... És un dels problemes per acceptar qualsevol de les interpretacions, que com que n'hi ha, de fet, aquest fet de l'absència d'inhumacions en molts jaciments o la reduïda quantitat, si tenim en compte la mortalitat que devia haver infantil, doncs sí, clar, no quadra, no? Llavors això és el que d'alguna manera ens fa pensar que cap de les interpretacions es pot prendre com una norma perquè sempre tens aquest problema, no? És que bueno, que n'hi ha poques, però això també una de les opcions també és pensant que també va lligat a, doncs, a uns grups socials o sigui, a unes persones determinades que feien això. És a dir, que hi hauria, si ara resulta que tots són nenes, què passa amb els nens? No? Bueno, potser tots no són nenes, a l'hora de la zona que també hi havia nens, no? Però, per exemple, a Camp de les Llosses els nens on anaven? O en altres jaciments, altres criatures que nasquessin mortes on anaven a parar, no? A les necròpolis tampoc hi són. Llavors, clar, és un dels problemes, no? La manca de d'inhumacions en general, de restes. De fet, és una qüestió... Bueno, no tenim algunes... En paraules de Mike Parker Pearson, en totes les societats falten morts. O sigui, quan estudies arqueològicament alguna societat, sempre et falten. Bueno, de fet, ho podríem comparar a la nostra societat actual, no? Que estem arribant 50-50, el 50% de cremació i d'inhumació,
i molts de dels cossos cremats van directament sota una alzina, al mar, sí, sí, o escampats al vent. Aquests no quedarà registre arqueològic pels arqueòlegs d'aquí uns centenars d'anys o d'uns mil·lennis, no? Podia passar el mateix, no ho sabem, en el món ibèric, no? La situació no és exactament igual perquè hi ha un ritual que és més general en el món ibèric i, en canvi, nosaltres no. Però, bueno, hi ha uns morts que no apareixen, que no apareixeran en el registre futur. Bueno, tenim una pregunta de Lluïsa Menós. De la Lluïsa. Sí, molt llarga. Que té una curiositat. Ha trobat elements d'il·luminació als llocs on estaven enterrats aquests infants? Ho comento perquè em balla pel cap haver llegit en algun llibre d'etnografia, potser de Violani Simorra o algun etnògraf del segle XX, que existia el costum de penjar llumetes a les parets en record dels difunts i mantenir les llànties enceses al màxim de temps per intentar que no s'apagués, com, bueno, serien aquestes, no?, les ànimes, sobretot que surten a l'edat mitjana, no? De fet, el costum de mantenir espelmes enceses pels difunts encara està vigent. Què tens a dir, Carme? No n'hem trobat, però és que el que passa és que igualment en el món ibèric el que són aquestes elements d'il·luminació és que tampoc els coneixem gaire, tampoc és que els tinguem en llocs d'hàbitat, o sigui, a les cases, per entendre'ns, no? O edificis del tipus que sigui, perquè si eren una... potser hi havia espelmes, però, clar, no... Potser el dia que, no sé, potser si en algun cas d'aquestes inhumacions féssim analítiques per veure, doncs potser algun dia si es recull tota la terra i es mira si hi ha alguna resta orgànica, alguna resta d'un greix o d'alguna cosa que pugui relacionar-se amb alguna llum, això és una cosa que penso que fins ara no s'ha fet, de mirar això. Objectes, no. A més, els objectes que acompanyen les inhumacions infantils que porten objectes, que no són gaire, no és habitual, no segueixen un patró. Així com a les necròpolis tenim més o menys uns objectes que són més comuns, en els casos pel que he vist, vaja, no sembla que sigui una cosa molt estandarditzada, no? O sigui, sembla que és més variable. I elements relacionables amb il·luminació... diria que no, com no sigui algun vaset, que a vegades, per exemple, aquell de puntós que estava en una sitja, tenia un vaset d'aquests de fireta, clar, igual sí que hi havia una... Entenc que la Lluïsa potser es refereix més si estaven exteriorment a lo que seria la pròpia sepultura o dipòsit, no? Que estarien a la paret, clar, la majoria de parets que se'ns conserven no estarien, no, l'altura no se'ns conserva si n'hi havia. Sí, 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 clar. Llavors, clar, és que jo he llegit la llàntia encesa i tal, i no m'he... Sí, sí, és veritat. Però, clar, és que els enterraments normalment es realitzaven abans de la construcció. Llavors, tot el que trobem a la casa està per sobre de l'enterrament, perquè estan sota paviment. Llavors, el que puguem trobar en aquella casa, sí, clar, podria ser que tinguessin algun element sempre... No ho sé, no s'ha pogut associar en cap cas. No, que jo conegui no s'ha associat res d'això. I un altre element, ara amb element, sí que n'has passat una imatge d'aquests jaciments de Castelló, aquesta santuari, possible santuari o temple, no? La senyalització d'aquestes tombes, si realment hi havia alguna senyalització en el paviment o no, això no, és molt difícil de poder determinar. No? Que s'hagi trobat, no. Sí, fins i tot, sí que hi ha alguna que té això, que té unes pedres al damunt o així, com un senyal de Stinclays, també això, la moleta del remei, també hi havia alguna així amb lloses de pedra, però, per exemple, el Coll del Moro, una que va més que no fa uns anys, és que estava sota d'un forn, directament. O sigui, que ningú s'esperava que era sota del forn. I és un forn que no teníem cas, era un forn o un dipòsit de fang, i el vam extreure per excavar-lo al laboratori, i va ser l'extreure'l que van aparèixer els ossos a sota, perquè si el deixem in situ no apareix aquella criatura. O apareixen en els racons més insospitats. A vegades hi ha algun cas en els quals s'havia desmuntat parcialment alguna construcció, és a dir, s'havia tret alguna pedra
per encabir la inhumació. Ara no recordo el jaciment. O estan dintre de banquetes, dintre d'estructures construïdes, o sigui, estan com a molt sí, encaixats, sí, sí. No? Jo recordo l'Èrdola també, una banqueta raconera en una de les habitacions de la tintoreria, i es va enrunar per tema de pluja, perquè havia estat bastants anys, era una excavació antiga, i enrunar-se pues, va aparèixer també sota la banqueta una de les inhumacions. I que segurament ens estem deixant sota murs i això, però bueno, clar. És impossible. Per això... no anirem a destruir-ho tot si n'hi ha o no. Clar, per això aquesta relació que s'ha proposat tan sovint amb rituals de fundació també, no? Perquè just és el moment de... A veure, no hi ha més coses? No, de moment no hi ha més coses. Potser, si voleu, ja són les 20 i 22 minuts. Si voleu, anem tancant. L'únic que... Els assistents, que han estat uns 70, vull dir que està... realment molt bé, estem molt, molt contents. I després també recordar-vos la propera conferència, que serà el proper dijous, la farà l'Oriol Aulesti de la Universitat Autònoma de Barcelona, la presentarà David Asensio, professor de les dues universitats, de Barcelona i de la Universitat Autònoma. I el tema serà sobre les ciutats. És un dels enigmes, l'enigma número 5, que en aquest cas hem centrat sobre Barkeno, però en general l'Oriol ens parlarà d'aquestes ciutats que tenen nom i sabem on estan, ciutats que no tenen nom, però que són ciutats, i ciutats que sí que tenen un nom però que no sabem on estan. És una problemàtica també realment interessant que doncs, l'Oriol ens explicarà l'estat de la qüestió, amb novetats a vegades molt interessants, com la pròpia de Tivissa, que tots coneixem, no? Que recentment s'ha pogut identificar, sembla que s'ha pogut identificar a través de les troballes monetàries, doncs, el nom de la ciutat i fins aquí puc llegir. Si no hi ha més qüestions, i us sembla bé, doncs aixequem... Hi ha una pregunta, però que no és per mi, que és si es poden obtenir els àudios de les conferències anteriors. Bé, això n'hem parlat just abans de la connexió en obert. Ens han dit les persones que estan portant aquest tema que a principis del mes que ve es penjaran tots els àudios de totes les xerrades i que es podran, doncs, per tant, doncs, baixar els continguts i seguir els continguts. Bé, donen les gràcies, Carme, contínuament. Així que... Gràcies per l'atenció, per escoltar. Bé, doncs si us sembla bé, la gent ja es va... No sé, encara hi ha 45 persones, vull dir que si volem seguir xerrant, però bueno, tots hem d'anar cap a casa també, no? Bé, doncs moltíssimes gràcies i us esperem a vosaltres el proper dijous i moltes gràcies a la Carme també. Molt bé, gràcies a vosaltres, gràcies a tothom per escoltar, per estar aquí. Adéu. Vinga, adéu-siau, moltes gràcies.